Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials i en esta 44a edició ja veureu que vos hem dut a un convidat molt especial. Soc Pere Fuset, vaig néixer a València, al barri de Montolivet, l'any 1982, i en l'actualitat soc portaveu municipal de Grup Compromís, regidor de Cultura Festiva i Administració Electrònica i president de la Junta Central Fallera. Molt bé, Pere, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. Com has dit, no? tens moltes ocupacions ara mateixa, no? Que realment se podrien resumir en una o en dos, que són la regidoria de Cultura Festiva i la portavocia. Sí, són dos dels, possiblement de les coses que més càrrega de treball generen en una regidoria, i bueno, són dos fronts importants. Per una banda, ser el portaveu d'un dels grups, el grup majoritari del govern de la nau a l'Ajuntament de València, i d'altra banda, pues, la regidoria de Cultura Festiva, no? Que és una regidoria molt peculiar, també amb uns horaris molt peculiars, perquè òbviament treballes amb una xarxa associativa molt, molt gran, i per tant, pues, a banda de les hores de despatx i de gestió, hi ha molts actes als quals assistir, requereix molta dedicació des d'aquest punt de vista, i també moltíssimes reunions, no? Perquè són, com dic, molts agents, moltes associacions, no només les falles, que és el principal teixit associatiu de la ciutat, sinó també moltes altres festes, no? Per tant, sí, tinc possiblement dos de les coses que més compromís requereixen. Molt bé, Pere. Esta entrevista anem a fer-la un poc com els llibres de Elige tu pròpia aventura. Comencem amb tres preguntes i tu elegis per on comencem. Molt bé. La veritat és que era molt aficionat quan era jove a aquest tipus de llibres, encara que confessi que de vegades mirava la següent per veure si la decisió era correcta o no. Avui vaig a pelo. Avui les decisions correctes tocarà prendre-les, suposa que com en l'Ajuntament sí o sí, en incertesa. I bé, tenim tres dates, no? Una data és 1990 i el lloc és Lluís Oliach. Uh-huh. Una altra de les dates és la nit de la planta de l'any 2000. Uh-huh. I l'última de les dates és novembre de l'any 2000 i el lloc és Internet. Però on comencem? Va, anem a quedar-se un poquet prop, perquè si no el vertigen en què t'agarra... anem a l'any 2000, a novembre. Molt bé, no? Comencem per novembre de l'any 2000, no? Que és la data en la que decideixes fundar un portal web, que seria lo millor, no? El portal web que te donaria també un poquet de coneixement, més enllà dels àmbits, diguem, més estrictament personals, que seria el web valencianisme.com. Què era o què és valencianisme.com? Bueno, volia ser un portal del valencianisme de construcció, no? Era un lloc de trobada, i encara ho és, però en aquell moment jugava un paper molt, molt important, perquè bueno, veníem d'anys en els quals havia acabat ja la batalla de València, tal i, bueno, entesa d'una manera estricta, però el conflicte encara pues, cuejava, i bueno, jo crec que el valencianisme necessitava punts en comú, no? I trobar punts en comú entre gent que s'havia plantejat la seva ideologia front a uns altres que també se denominaven valencianistes, no? a la seva manera, cadascú a la seva manera. I per tant, doncs, n'hi havia que fer conciliació, n'hi havia que fer reconciliar i acostar postures i d'alguna manera fer entendre que no podia ser que el valencianisme plantejara el seu conflicte entre si, no? I que els valencians sempre estigueren havent de qüestionar-nos què som, qui som, què volem ser, perquè això el que feia és, doncs, que al final el valencianisme fos una proposta conflictiva d'autoconsum dirigida a un públic molt, molt minoritari, i que realment el que calia era buscar una proposta de consensos que mirara els ulls el poble valencià i que la identitat valenciana fos una cosa atractiva, que no fos un conflicte. I és un poc el que se plantejava, no? Jo reconec que possiblement en llarg dels anys he evolucionat un poc, no? D'aquest valencianisme de conciliació que encara se mirava a si mateixa, a l'ESPI, que tractava de, bueno, pues superar un poc les diferències entre el que se coneix com a catalanistes i blaveros, no? Una altra cosa que és el valencianisme de construcció, que ja directament està reconciliat, no? I el que busca és connectar amb la societat valenciana, no? Amb el conjunt de la societat valenciana. I això, pues, en l'any 2000, que
fa ja 16 anys i pareix que siga ahir, però ha passat molt de temps, pues en internet no hi ha un espai així, no? De fet, pues va ser una de les primeres pàgines valencianistes que n'hi hagueren, i la veritat és que va servir pues, per posar a molta gent molt diversa d'acord, o com a mínim en un mateix fòrum, i una etapa molt xula que recorde, no, de la meva vida. Uh-huh. Podríem definir-ho com a portal, com a lloc web de notícies, com a fòrum, uh-huh, com a plataforma diversa, com definiríem això? Jo crec que era un portal quan hi havia recursos, hi havia, pues, per primera vegada tenies accés a fotografies històriques, no, que la gent no havia vist, sobre determinades manifestacions històriques dels anys 30, el valencianisme dels anys 30, documentals o reportatges sobre, pues, això, no? Coses que sobre les qüestions normatives, sobre la senyera, episodis valencianistes que la gent no coneixia de la seva pròpia història. Però també tenia, pues, la part del fòrum, no? Era un poc com el foro cotxes del valencianisme, en el qual, pues, gent molt diversa, pues, se plantejaven discussions, no? Algunes d'elles quasi antològiques, no? Relacionats amb els temes sempre, pues, això, els temes que sempre han generat polèmica, no? O passió en el valencianisme, no? Des de els símbols, el nom del territori, la llengua. I allà anava gent molt, molt diversa, no? Molt diversa, que al llarg del temps molta d'ella ha confluït, no? I han variat les seues postures i han convergit d'alguna manera, no? Hi ha altres que no, no? Però bueno, jo crec que era important que parlar, no? I en aquells moments, com dic, encara era una cosa molt interna, molt de la secta, si m'ho permeteu. Però jo crec que fent un poc d'història, pues, s'han fet coses interessants que al final s'han quedat, no? Vam donar un suport, per exemple, al Consens Normatiu de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i de fet participaven alguns dels que són acadèmics, no? en ese fòrum. Hem fet campanyes com, per exemple, per les seleccions valencianes, no? La selecció valenciana de futbol, per exemple, va coincidir, no dic que siguem els responsables, però bueno, va coincidir en el temps amb una campanya per la seva posada en marxa, fer campanyes pel retorn de la Dama d'Elx i tantes altres coses, no? Uh-huh. De fet, no, això que comentaves tu del Consens Normatiu de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, tu, junt a una persona que actualment és acadèmic i que ja passa pel nostre programa, Abelard Saragossa, diguem que impulsareu un manifest a favor de la doble denominació de la llengua valencià-català, que de fet és una cosa que després es recolliria l'ABL en el seu dictamen de 2005. Mira, el tema de la llengua, jo crec que molta gent, fins i tot molta gent dels que neguen la unitat, saben que en el fons és una qüestió de noms, no? Però una qüestió de noms no és poca cosa, perquè els noms, bueno, està la part emocional i, òbviament, i bueno, és que els valencians sempre l'hem dit valencià a la nostra llengua, no? I per tant, des del segle XV pràcticament, i fins i tot abans, hi ha referències a una identitat pròpia dels valencians com a tal, i per tant això passa també a la llengua, i per tant jo crec que això s'ha d'entendre amb la resta de territoris amb els quals compartim aquesta llengua, no? I moltes vegades en discussions acalorades en gent que nega aquesta unitat, pues acaben dient, pues que no lo llamen català, no? I al final acabes veient, pues, quin és realment el grau del problema, no? I quan mires també la història, no? Veus al llarg de la història, pues, fal·làcies útils, no? Com era dir-li Llemosí, no? Pues Llemosí era un nom que no volia dir res, ¿vale? Perquè realment no, la llengua no era llemosina, sí? Però el que volia dir d'alguna manera era que això, bueno, pues que compartim llengua, però no anem a donar-li el nom de cadascun dels territoris, no? Hi ha intents també històrics, no? Com el de Nicolau Primitiu, per dir-li allò del Bacava, no? La llengua Bacava, i dir, bueno, pues agarrem el valencià català balear i diguem, no? I clar, hi ha moments històrics de Rat Penat, en el qual, i la centenària associació valencianista, en la qual tots participaven, catalans, valencians, balears, i se denominava la Societat Amadora de les Glòries Llemosines, i tot funcionava, ja dic, servia, era una fal·làcia útil, perquè quan dic no era una realitat, la llengua no era llemosina, però era una manera de no ofendre a ningú. El que passa és que bueno, passen moltes coses després d'això, i al final, clar, voler d'alguna manera contraposar les denominacions a la unitat a mi em pareix una cosa un poc suïcida, no? per a tots. I en aquest sentit, jo li dic sempre valencià, i crec que, i li dic valencià quan estic així, quan estic a Barcelona i quan estic a Mallorca.
I jo dic que els catalans parlen valencià, parlen a la seva manera, no? I jo crec que això s'ha de fer entendre i que per tant els valencians tenim dret a dir-li valencià també fora del nostre territori. I nosaltres el que plantejàvem en sentit, en aquest manifest, era que teníem dret els valencians a denominar-li valencià i que aquesta denominació fora compartida amb la que és internacionalment coneguda. No? I així ho vam plantejar. Això es va costar amenaces, en alguns casos pues, prou severes, cridades, etc. I uns moments pues, prou crítics, sobretot quan tens 20 i pocs anys. Però bueno, com dic, va servir per exemple perquè la Constitució Europea s'editarà en valencià i en la variant valenciana de la llengua, no? I la Constitució Europea, tant la que se va defensar, que se va repartir des del nostre territori com la que se va repartir a Catalunya, pues estava en valencià. I també una de les iniciatives, no? També a favor de la llengua, podríem dir, fon la iniciativa del diari Parlem, de curta vida, que durant l'any 2003-2006, encara que també podem posar la data de fusió un any abans i no passaria res. Allò va ser, clar, és que cal pensar que jo en aquella època pues, tenia 20 o 21 anys, no? Era prou jove i bueno, pues, en internet era una oportunitat que generava per al valencià, no? Per a una llengua que tenia tant d'obstacle en el paper, no? Els diaris en paper, s'han posat moltes iniciatives, però mai han tingut massa suport comercial i internet t'oferia pues, un palmito d'oportunitats prou ample, no? I prou econòmic, sobretot, no? El que passa és que jo continuo pensant que perquè un diari estigui en marxa ha de tenir una viabilitat econòmica, val? I ha de tenir un ampli espectre, no? No pot ser un pamflet. Jo crec que en aquella època, pues, bueno, el diari Parlem no deixava de ser un pamflet, d'alguna manera, no? Estava adreçat molt a un públic molt determinat, a un sector ideològic molt determinat, era en valencià, però tenia una cosa de particular que jo crec que és un aspecte important, i és que era wiki, no? Era col·laboratiu. I per tant, bueno, pues un poc era una filosofia que després amb els anys ha acabat sent amb els blogs, la creació dels blogs i les xarxes socials que en aquell moment encara no estaven, pues acaben sent triomfant, no? Que és la de tu fas la teua la notícia, no? És a dir, d'alguna manera qualsevol podia ser redactor, qualsevol podia crear i generar continguts, no? Òbviament, pues això té els problemes que té, la veracitat que té. Però va ser una iniciativa molt, molt interessant i va arribar a tindre prou de públic. I això, pues, pensant que tenia 20 o 21 anys en aquella època, la gent que s'implicava en això, pues, la veritat és una cosa que recordo també amb carinyo. Podríem dir, no, que part també de la comunitat de col·laboradors d'aquell diari era precisament la dels fòrums de valencianisme.com. Sí, va néixer d'ahir, no? Va néixer exactament... Va ser un fill de valencianisme.com, vam veure que, bueno, pues, per què no fem també una part que estigui més adreçada a la informació col·laborativa i a partir d'ahí va néixer. D'estos fòrums, no, també podríem destacar, no? Tu comentaves les discussions maratonianes sobre temes, suposo que avui en dia sobran en nostàlgia, però pot ser no tot el temps passat fos millor, però també per d'aquest fòrum, per exemple, hi ha gent com Vicent Baidal que els recorda com a un lloc clau de la seva formació com a valencianista. Pues espero i confio que algun dia quan Vicent Baidal parli del valencianisme de principis del segle XXI faci referència a aquest fòrum, no? Perquè bueno, això al final venia a ser un poc l'equivalent, igual sona molt pretensiós el que estic dient, conforme ho dic, però bueno, a les tertúlies del grup de les tertúlies valencianistes de Casi Alert del seu moment, o de Fuster o d'altres, no? Pues que se donaven en internet, no? Eren obertes, qualsevol podia entrar, això fa que no tot el món tinga per què ser erudit i bueno, pues com és el cas de Baidal, no? però efectivament jo crec que van jugar el seu paper, no? I com dic, ara si penses alguns dels usuaris que van passar per ahir i veus pues, com han anat madurant professionalment fins i tot o acadèmicament o políticament, pues penses, escolta, pues, ahí, jo crec que alguna coseta hem aportat al valencianisme d'avui. I fins i tot la pròpia denominació del valencianisme de construcció, no? que vam impulsar i com una cosa que superadora del propi valencianisme de conciliació, no? Perquè en aquella època se parlava molt del valencianisme de conciliació, de tendir ponts entre allò que se coneixia com a catalanistes i com a blavers, i acabava d'agonitzar, o el Partit Popular acabava d'absorbir la joventut valencianista, estava també el Tirano Blanc des de l'altra vessant del valencianisme, i vam ajudar un poc a dir, bueno, això ja ha donat el que havia de donar de si, no? Ja no se tracta de sentar en una taula un valencianista
catalanista o valencianista blavero, sinó de, bueno, de posar una proposta a la societat valenciana per a que realment el valencianisme pugui créixer, no? I ara això queda prou, la veritat és que queda prou lluny, no? Jo crec que arriba un moment en el que n'hi haurà alguna gent que s'haurà de fer mirar i ells mateixos ja veuran si volen o no creuar ponts, no? Però que el valencianisme ha de fer marxa i ha de mirar a la societat valenciana per oferir-li la seva proposta i deixar alguns conflictes ja en el passat. En certa manera, aquestes reflexions que tu ara estàs comentant a data de 2016 podries haver-les signat en 2003 o en 2005 i la reflexió seria la mateixa. N'hi ha gent que s'ha quedat on s'ha quedat i no abans. Sí, però cada vegada són socialment i per no parlar de políticament, no, més insignificants, no, les propostes. Jo crec que el Compromís ha fet bandera, dice el valencianisme de construcció i de conciliació, no, perquè fa la proposta identitària i discursiva. Jo no veig ja aquests debats acalorats en esta part del valencianisme pel que fa a les qüestions identitàries, no? Jo crec que s'ha assumit quina és la identitat hegemònica dels valencians, quin és el sentiment hegemònic, i a partir d'ahir, pues, entenc que hi haurà gent que voldrà treballar per a ampliar aquest univers simbòlic, no? Però hi ha coses que abans, en l'any 2000, generaven un trauma i avui en dia no ho generen, no? Que era Sonia Coronada participarà en una manifestació del 25 d'abril l'any 2001, generarà que alguna gent hagués de portar un cordó de seguretat, val? De la pròpia organització. I avui en dia se veu en total normalitat. No? I a l'altre costat, allò que se coneix com a blavero, que al final no és una altra cosa que anticatalanista i de remat antivalencianista, perquè jo insistisc en que qui està sempre atiant el conflicte poc ha d'estimar els valencians, qui sempre vol que estiguem a la gresca, qüestionant-nos, dividint-nos i afeblint-nos, pues, al final jo crec que li fa un flac favor a la seva societat. Pues en aquest costat jo crec que cada vegada som més insignificants, no? I tenen menys pes, perquè jo crec que una majoria de la ciutat valenciana ha superat alguns conflictes i no té ganes d'aquesta gresca. Si vols, deixem així esta part de l'elige tu propia aventura. Anem, i elegim una altra de les dues dates. Encara mos queda març del 2003 o any 1990. Anem a 90, que tinc curiositat. Molt bé, l'any 1990, no? Aproximadament, esta data és un poc més orientativa, és quan tu t'apuntes a la teva primera falla, no? Que fon per allà per Luis Oliaga. I no sé, conta'ns un poc d'esta faceta de la teva vida. Jo crec que un poc més desconeguda, però per lo anterior, no per altra cosa. Sí, no, la veritat és que no recordo exactament la data, però vaig apuntar-me a la falla del barri i a més jo era molt fallero en aquella època. Recordo que quan hi havia dibuix lliure, per exemple, en classe dibuixava una falla, sempre, no? Dibujo libre. I molts amics ja sabien jo que anava a dibuixar i quan jugava en plastilina feia una falla i recordo que hi hagué una època en la que jo volia ser artista faller i vaig apuntar... També hi ha una altra que volia ser retor, no? Bueno, això no és exactament així, ja parlarem d'això. Però m'interessava molt. El que passa és que jo sempre he sigut molt desastre en les arts plàstiques, no? En les mans. Després quan van arribar els ordinadors ja vaig avançar una miqueta i recordo que jo estava en la falla Luis Oliaga Mario la Granada, la 124, a la falla del barri. Els pares, els meus pares van fer una pandilla, no? d'amics en la falla, perquè la falla és un lloc de sociabilització, no? De socialitat magnífic, de gent del barri, i donant la casualitat que aquestes pandilles de pares tenien 3 o 4 fills de la meva edat i 3 o 4 filles de l'edat de la meva germana, no? Per tant, era ideal perquè a més els divendres se van saber a la junta i bueno, pues els xavals estaven junts i les xiquetes estaven juntes i així van passar uns quants anys fins que a l'adolescència, per una qüestió econòmica, purament, s'hagueren de borrar de la falla perquè no mos donava per a pagar les quotes de 4 persones. No? I també coincidís en l'època de l'institut, que continua sent una de les assignatures pendents que hem d'abordar. Hi ha un moment en la vida d'un jove faller en la qual, bueno, pues, vols eixir un poc del casal perquè en falles vols anar-te amb els teus amics de l'institut, vols eixir en falles i anar, no estar tan controlat pels pares, i ahir el sens faller sempre ho nota, no? I en aquest cas, pues, va coincidir a més amb aquesta situació econòmica i va costar més tornar-me a enganxar, no? Però en aquells moments jo recordo que això volia ser artista faller. De fet, la meva falla uns quants anys la va fer Ramon Espinosa, que era un artista prou sonat en el seu moment,
havia guanyat alguns primers premis d'especial en la falla l'antiga de Campanar, i recorde fins i tot algunes converses amb mon pare parlant de Neide, veure com podia clavar-me el taller, veure quin futur tenia ahí, i bueno, pues, porté un artista faller un poc frustrat dins, però bueno, crec que en el sentit dels falles no s'han perdut massa, no s'han perdut massa. I bé, com tu has dit, no? A l'adolescència tu deixes, que d'altra banda és una trajectòria prou habitual en el món faller, i ja només ens queda que un últim punt de partida de la teva biografia, que seria aquella, crec que és una nit de la planta de l'any 2000, que és quan, entre cometes, decideixes apuntar-te a un altre tipus de falla. Sí, exacte. Això va ser una nit electoral, no coincidia exactament en un 15 de març, però no sé si era un 12 o un 13, de març de l'any 2000. Recorde que vaig anar una mica a veure la plantada de la falla d'Ortifus de Clonmento, Jerusalem, no? Era aquella de les campanes que parlava sobre el monestir de Cluny, i una falla genial, molt recordada d'Ortifus en aquella plaça. I recorde que bueno, pues tenia interès, jo tindria 17 anys en aquell moment, 17 anys, i havia estat prou desenganxat del moviment associatiu, havia virat el meu valencianisme d'unes posicions pues, més pròximes al valencianisme pues això, no? de les províncies i d'aquells postulats un poc de conflicte, pues, en l'adolescència havia llegit molt, i tenia interès per un valencianisme això, de conciliació, un valencianisme pues, més valencianista, no? Més sincer en aquest sentit. I tenia prou expectatives per veure què passava en Unió Valenciana, perquè l'època de Villalba, d'Héctor Villalba, havia despertat algun interès, i jo crec que Héctor volia superar aquell passat anti, no? I apostar pel pro. Però, bueno, no recordo exactament, jo crec que en aquell moment ja va entrar Chiquillo, o estava a punt, i Unió Valenciana no s'acaba de decidir per aquest valencianisme, valencianista realment, no tan conservador, més marcadament valencianista i sobretot marcadament pro, no? No tant anti, sinó a favor dels valencians. Mentre que el Bloc, que no venia per a res de la meva tradició, estava fent avanços sincers en aquesta direcció. Vaig plantar-me allí, tal qual, en 17 anys, en la seu electoral, i vaig explicar qui era, d'on venia, què pensava, i vaig ser molt ben tractat, la veritat. Vaig trobar-me allà gent que, bueno, que a priori podia haver-me pensat que eren molt, molt diferents a mi, i que acceptarem prou bé aquesta pluralitat, no? I aquestes diferències, i bueno, pues, el cas és que vaig acabar enganxant-me. No? La veritat és que no m'hauria pensat mai que hagués entrat en política, no? I possiblement, de vegades penso, si fora extremeny o si fora basco o gallec, no sé si estaria en política, igual estaria en una ciutat culinària o estaria en qualsevol altre tipus de, o en un grup de teatre, que és una de les coses que també m'agrada o que haguera fet, no? Però jo crec que els valencians necessiten política pròpia, i hi ha coses que em pareixen absolutes injustícies històriques, com el tema del finançament o el propi conflicte identitari, no? que estiguen jugant així en els valencians, que estiguen sempre jugant a dividir-nos, i el meninfotisme és històric, i que facin de nosaltres el que vulguin, a mi me'n sent prou, no? I jo crec que va ser una de les coses que me va, pues, en 17 anys me va motivar per a pegar el pas. A aquesta llista també podríem sumar-li el tema del corredor mediterrani. Corredor mediterrani, que en aquella època no tenia massa consciència, però que efectivament ara és un dels temes que els valencians més ens hauria de preocupar. Jo crec que a vegades la gent no acaba d'entendre què és això del corredor mediterrani, però és un tema vital per a la nostra economia, per a les empreses, no? L'altre dia ho explicava el diputat Baldoví en el Congrés, no? I bueno, pues el corredor mediterrani permetrà, i el túnel passant, per exemple, no? Que és el que ha de facilitar aquest corredor, que la Ford, per exemple, no? Que és una indústria tan important per als valencians, pugui enviar els cotxes 400 euros més barats, no? I això la fa més competitiva, i si la fa més competitiva són també més llocs de treball, i per tant més diners, no? I més recursos. I és un exemple només, no? Imagina't les taronges o l'agricultura en general, no? Pues el corredor mediterrani és un tema dels més marcats, en els quals se veu la falta de compromís del govern central, i més concretament del govern central del Partit Popular, no? De Fomento. Que sí, però és que no. Aquesta mateixa setmana hem vist que el Ministeri de Fomento s'oblidava del tema en Europa, que és on ho ha d'abordar, no? I
i se feia el llonguis i no apostava per defensar el corredor mediterrani. I pareix que en Europa ho tenen molt més clar que sí. O igual és que ho tenen massa clar en Madrid, igual és que tenen massa clar que el corredor mediterrani és molt important per a la nostra economia i per tant no volen activar-ho per això, no? Jo crec que aquest és un tema més en el qual els valencians haurien de fer pues, alçar la senyera i anar tots a una veu, no? I tindre aquesta unitat que tantes vegades trobes a faltar. I me fa la sensació que el Partit Popular no ha entès el que és el túnel passant i la necessitat, i ha preferit pues, passant del túnel, no? Estar passant del túnel i obviar-ho. I jo crec que és una cosa que hem de fer molta pedagogia, perquè ja està bé que els valencians se'ns discriminen en qüestions com esta, com el Parc Central o com el finançament autonòmic. No? Tornem un poc, no, al fil de la conversa. Tornem a aquest any 2000 en què decideixes afiliar-te a un partit com el Bloc, que en principi no era el que més a prop tenies, i bé, a poc a poc se produeix també una evolució en el que seria el propi Bloc Nacionalista Valencià. També se produirien altres episodis d'extraparlamentarisme quan pareixia que estava més a prop. Com era per a un xicot més o menys normal militar en un partit com el Bloc, que per aquesta època se veia com a qualsevol cosa excepte normal? Bueno, jo crec que el valencianisme, i no el culpe, jo crec que és una... Bueno, a veure, no el culpe, però sí que el responsabilitzes, no? Jo crec que el valencianisme ha viscut sempre, i més el darrer progressista i inspirada d'alguna manera també en el pensament de Fuster, pues ha viscut sempre a la defensiva, i hem viscut a la trinxera. I per tant no tenia una proposta per a construir, sinó per a defensar-se i dir estem ahí, no? Un poc com una reserva, som una reserva indígena i bueno, jo crec que això pues, és una actitud des del punt de vista quasi de la psicologia social pues, prou lògic quan estàs sent massacrat per un valencianisme que moltes vegades no era tal, sinó que era una altra cosa vestida de valencianista, no? Però, clar, això coartava qualsevol tipus de possibilitat per a créixer, no? Així a València hi ha hagut una anomalia, no?, que està estudiada per gent com Rafa Castelló, en la seva tesi doctoral, i és que normalment en qualsevol territori que aspira a tindre un nacionalisme o un moviment propi, el conflicte se genera entre els que se senten, pues això, més, bueno, pues algun exemple, més càntabros, no? Que espanyols, i els que se senten més espanyols que càntabros, per exemple, no? Els que se senten més respecte a una identitat pròpia o la identitat de l'estat en el qual estan en marxa. Però a València no, a València ha passat una cosa diferent, i és que el conflicte estava dins del propi moviment, o sigui, dins del propi valencianisme. Entonces, l'enemic era, és com allò del Frente Judaico Popular i el Frente Popular de Judea, és a dir, entre els que havien de tirar del carro i dir-li al poble valencià, despertem, que així no pinten fava, estava la guerra. Entonces, clar, si això funciona així, en aquests paràmetres, impossibilites qualsevol tipus de creixement. Perquè a més, li estàs dient a la gent que t'ha de nutrir a tu el teu moviment, que no la vols, que és l'enemic, que són els catetos, que són els paletos. I per descomptat, pues, si a més te poses a 40 passos per davant, no pots liderar res. Lideres quan vas un pas per davant de la societat, que és quan pots ser seguit, no? I pots fer pedagogia per a la gent que seguisca. Però quan t'ubiques ja no a 40 passos, sinó de vegades en la estratosfera, és molt difícil que lideres, no? I jo crec que el valencianisme en aquella època li passava això, però no, com dic, no el culpe. Jo és que crec que és una reacció molt lògica i també crec que en el seu moment pues no n'hi ha res més antifusteria que un fusteria ortodox, perquè al final Fuster el que fa és una provocació i un plantejament per a ser corregit, i ell mateix ho reclama, i ell diu que mai hauria d'haver escrit aquest llibre, que hauria d'haver sigut un altre, i demana a la gent que li corregisca, i el primer en corregir-ho és Ernest Lluch, des de la Via Valenciana, des de la part econòmica. Després arribarà altra gent com Lluís Vicent Marquès, des del punt de vista de la sociologia. Moltes de les... Ell el que fa és, d'alguna manera, fer aquesta provocació per a incentivar que les ciències socials comencen a investigar, no? I van eixint d'estudis, van eixint documents, van eixint gent que se preocupa per conèixer el valencianisme propi, no? Alfons Cucó, que estudia el valencianisme de la preguerra, i veu que escolta, que en els anys 30 n'hi havia un moviment valencianista
més o menys respectable i que això no s'ho havia inventat Fuster i quatre universitaris, no? De fet, ixe valencianisme en este mateix ajuntament on estem gravant hi va haver grup parlamentari propi valencianista amb gent de la llista monàrquica i gent de la llista republicana. Clar. Res a veure en tot el que m'estàs contant tu de la d'època dels 80, 90 i fins i tot 2000. Clar, però ixa gent, això encara moltíssima gent de les que van a les manis, de les que se denominen valencianistes, ho desconeix, no? Perquè no ha tingut una socialització en ese discurs, en esa història, en esa època, i per tant és molt difícil que puguis estimar una cosa quan la desconeixes, no? Jo crec que en tot cas tampoc s'hem de solucionar en això, perquè sobretot el que hem de mirar és cap al futur. No necessitem tindre referents històrics per a construir el futur, però és que a més els tenim, no? Els tenim, i com dic, i com bé dius, pues són molt diferents del que se podríem imaginar, no? I alguns dels conflictes que després dels 80 van ser tan sagnants ja estaven en aquella època, però no eren tractats de la mateixa manera, no? I era una cosa pues, de diversitat, de pluralitat. I ahir el que passa és que els valencians van tindre molt mala sort també en la guerra, no? En la guerra civil, perquè arribat just en el moment, si no m'enganyo, crec que la pròpia propugnació de l'Estatut d'Autonomia valenciana estava prevista per al 18 de juliol, el dia de l'alzamiento nacional, i això pues, va refredar, no? Les aspiracions d'autonomia i autogovern dels valencians i va evitar pues, d'alguna manera mitificar ese valencianisme, no? com si ha passat en Catalunya en el subcatalanisme o els bascos, no? No van tindre sort en això i com dic, jo crec que seria interessant que la gent coneguera més història, no? del valencianisme de la república, i vegem que hi havia gent de dretes, gent d'esquerres, gent que volia Federació en Catalunya i gent que parlava de la nació valenciana o del regne de València sense cap tipus de complex, i que encara que tenien líos sabien reconèixer-se entre ells com a valencianistes. En certa manera, no, parlaves d'un valencianisme estratosfèric que anava massa per davant del poble i fins i tot li parlava de coses que no tenia. A partir de l'any 2005, tu com a secretari general, crec, del Bloc Jove, no, de les joventuts del partit, tens l'oportunitat de posar en pràctica un altre tipus de valencianisme. Mm-hmm. Què és el que ocorre a partir d'aquest moment? Bueno, pues per a no dir mentides, sí que puc dir que n'hi hagué un poc de resistència de vegades, no? Jo, bueno, en alguns sectors, en algunes comarques que no havien viscut... Jo crec que, a veure, en València, si tens 13, 14 anys, i en els anys 90, o finals de 90, principis de 2000, pues és normal que socialitzis amb un determinat discurs. ¿Vale? Si llegies les províncies, anaves a Mestalla, participaves del Montfaller, que entengueres el valencià d'una manera, mentre que si estaves en Dénia, per exemple, no? Pues, possiblement estaves en una penya del Barça i gent que havia viscut en la UPB i tenies uns altres referents, no? I per tant no t'entenies, no entenies molt bé per què l'altre feia això, no? Perquè a més t'havien d'explicar la història d'una determinada manera i te feien creure que l'altre era el malo, no? Era el roïn de la pel·lícula, i bueno, pues, puc dir que vaig tindre resistències, no? Jo recordo pues, això per a molta gent. En aquella època jo era el blavero, era el fallero, i ho dient pues, en cert, en alguna contada ocasió, pues, un poc de manera despectiva. Però, bueno, però no sé si sóc un inconscient o què, però jo vaig posar-me allí, vaig posar-me a treballar, vaig explicar quina era la meva proposta. La meva proposta era unir el valencianisme i sobretot unir els valencians, caminar en aquesta direcció, i bueno, pues, ahí està el resultat, no? I jo crec que al final el treball també té legítima i bueno, jo crec que alguna cosa haurà ajudat perquè el valencianisme avui siga el que és. Mm-hmm. Encara que el gran creixement de lo que ja no seria Bloc Jove sinó Joves per Compromís ve a partir de la creació de la coalició, sí que és veritat que a 2005 més o menys, que és quan tu agafes les regnes de l'organització, existien les Joventuts d'Esquerra Republicana, existia Mauleig, existia fins i tot encara Unió Valenciana, i jo crec que ja podem dir que a efectes pràctics d'això queden les restes, o en alguns casos que directament ni existeixen. No, i el que és millor encara, no? Que alguna d'aquesta gent pues, ha confluït, no? I bueno, pues, hi ha gent provinent de Mauleig o de l'Esquerra Independentista, i hi ha gent provinent de l'òrbita de Joves Nacionalistes d'Unió Valenciana, no? que també estan en sa causa, o fins i tot gent de la plataforma juvenil valencianista,
que gent que això, que per la seva adolescència, el que siga, havien socialitzat en un discurs, és el que havien mamat i veien com a lògic i normal, en un sentit o un altre, i en el moment en què comences a... perquè també en l'altre costat, no? Si vas a determinades manifestacions, escoltes determinats grups de música, algunes lletres, i llegeixes determinades coses, doncs, bueno, doncs tens una part de la història, no? Però jo crec que com dic, en algun moment en el que te comences a plantejar les coses per tu mateixa, comences a reflexionar, a llegir altres coses, altres fonts, participes en els fòrums, no? Fins i tot, com en valencianisme.com, i veus altres pares i dius, che, pues si és que este d'ací, en el fons també vol el mateix que jo, no? I és defensar els valencians. Ho fa en altres paraules, en altres símbols, igual, ho fa d'una altra manera, però al final vol el mateix, no? I és que els valencians tinguem dignitat, que els valencians tirem cap avant. I quan fas això, doncs jo crec que al final tampoc no és tan difícil arribar a una proposta de mínims, no? També no va ser durant aquesta època en què estàs al capdavant de l'organització que al Bloc Jove entraria un xicot, no? Que per aquella època, si no m'equivoco, era com el número 2 de les associacions LGTB de l'estat espanyol, que és Fran Ferri. Com vas aconseguir que un xico mell entrara en un partit com el Bloc? No, en aquest moment Fran estava clavat, però no tan clavat en el món LGTB, però sí que ens van presentar, em va aparèixer una persona... molt responsable en el seu treball, era prou tímid, val? Era una persona que parlava molt, que jo li tirava molt més morro que ell, i possiblement per això li vaig tirar morro i el vaig enganxar, però una persona molt treballadora i molt organitzada, no? I donava, i de fet, bueno, pues un poc la inversió en ell va ser enviar-lo al Consell de la Joventut, que és una escola de ciutadania, perquè és un lloc en el qual te relaciones amb altres joves que molt diferents a tu, no? Perquè jo també he passat per ahí i he treballat amb gent molt diferent, en gent de noves generacions, de la OG, de UGT, Comissions Obreres, d'Esquerra Unida, i tots remanten la mateixa direcció, no? Per aconseguir determinats projectes. Fran va passar per ahí, per Consell de la Joventut, una vegada com a representant del Bloc Jove, i bueno, pues després mira si ens ha sorprès que ha arribat a ser el síndic avui de Compromís, no? Menos mal que era tímid. Menos mal que era tímid, i bueno, jo crec que se va anar soltant Fran i efectivament també va fer molta trajectòria en el món LGTB, en la defensa dels drets de la diversitat, i bueno, jo crec que també la gent que treballem que hem treballat en aquesta diversitat, no? Pues som d'una altra pasta perquè, com dic, estem acostumats a la diferència i a no fer de la diferència un problema, sinó bueno, pues una oportunitat. Uh-huh. Si no m'equivoco, tu deixes la directiva del Bloc Jove en l'any 2008, uh-huh. I si no m'equivoco també ho deixes abans d'acabar el que seria el teu mandat, uh-huh. És a dir, tu deixes a mitges. Ho deixes a mitges, sí, perquè jo crec que en aquesta vida la paraula dimitir s'hem d'acostumar a fer-la servir, i a més sense traumes, no? I perquè en un determinat moment tu adquirisses un compromís amb una determinada cosa i pots dir, bueno, pues les circumstàncies personals, les polítiques, les socials, les que siguen, fan que repenses aquesta decisió i que veges que és millor que siga un altre equip o una altra persona la que encapçale. En aquell moment va ser sobretot qüestions personals, també polítiques, però sobretot personals, que van dir, bueno, pues necessite prendre'm una pausa, i vull prendre una pausa perquè ara mateixa crec que seria millor que prengui aquesta decisió. I ho vaig fer sense massa traumes, me vaig desintoxicar un poquet de la política, un parell d'anyets, sobretot, i després vaig tornar, i jo crec que és una cosa que és sana, fins i tot, no? I sincera, sobretot. Que en un determinat moment digues, bueno, pues mira, en aquestes condicions crec que el millor és que me faci a un costat i passi a una altra persona i sense problemes, perquè ningú no som imprescindibles, no? I a més, pues, hi ha moments en què uno pot necessitar prendre aire i dir, bueno, escolta, vaig a fer altres coses, no? Ho vaig fer i ho podria tornar a fer. Si no m'equivoco, vas estar treballant per a una ONG en captació, que és una cosa, jo crec, que molt complicada, perquè ahí has d'arribar a un mínim setmanal, si no m'equivoco. En este cas, he de dir que no ho haguera fet per qualsevol. De fet, vaig presentar a algunes entrevistes de treball i em van agarrar i no vaig acceptar el lloc perquè no m'agradava en aquesta condició. Jo crec que, a veure, jo en els meus treballs sempre he buscat alguna motivació més enllà de l'econòmica, no? Òbviament, jo havia de sobreviure i per tant necessitava un sou i un jornalet per pagar les factures, sobretot perquè me vaig emancipar molt pront, no? Els 21 anys crec, me'n vaig anar de casa i per tant havia de treballar.
Però en aquest cas, aquesta ONG treballava molt en una filosofia molt pròpia d'una ONG, no? I per tant, tenia aquest estímul, com dic, de, més enllà de lo econòmic, saber que el meu treball estava servint per alguna cosa per a la societat, no? I en aquest cas era Metges Sense Fronteres i una entitat que treballava en l'atenció primària, atenció sanitària a la gent que més sol·licitava en conflictes, en situacions d'emergència, no? Però més enllà d'això va ser un treball molt constructiu per a mi, perquè era un treball de carrer, era un treball en el que has de tindre molta tolerància a la frustració, val? Has de parlar molt a la gent, has de mirar-la als ulls, i jo no tractava de vendre-los res, no? No és perquè, com dic, en altres llocs requereixen d'equips que igual t'estan venent d'una enciclopèdia que fer-te una targeta de crèdit que apadrina un niño de tercer mundo, no? I així la filosofia era molt diferent, era explicar una cosa i buscar, en tot cas, aquesta connexió. Bueno, t'interessa? Jo t'ho he explicat. Ara que saps el que és, vols ser part? I era un poc la filosofia, no? La que treballava. I com dic, jo crec que vaig aprendre molt d'això, no? La tolerància a la frustració, el cara a cara i mirar la gent dels ulls, a parlar i generar aquesta empatia. Sobretot, això, treballar l'empatia amb l'altra persona. Estarem arribant més o menys a 2010-2011, que és l'any de formació de Compromís, també la primera vegada que el valencianisme adquireix l'estatus de parlamentari pel seu propi peu. I de fet, en 2011 és ja quan, entre cometes, tornes a tindre un poc de relació amb les Falles, no? Perquè és quan entres al Consell Rector de la Junta de la Fallera com a representant de la coalició. Sí, no em vaig desenganxar mai del món de les Falles com a faller en excedència, que dic, és a dir, participe de la festa, vaig a casals d'amics, estic això, però no pague quota, no pague quota, entre altres coses, perquè no podia permetre-ho econòmicament, no? Ja tenia prou en poder pagar les factures i el lloguer del piso. Però continue, pues, enamorat d'aquesta festa i, de fet, el primer que vaig fer en el bloc quan vaig entrar va ser proposar la creació dels Premis Bloc i Foc, són uns premis que reconeixen la sàtira a les Falles. I abans d'alguna iniciativa més, pues, en l'any 2010, si no m'enganye, creé la sectorial de festes de Falles, concretament, de Compromís. No? Un grup de treball de gent progressista, de gent valencianista, entorn a la festa. No? Gent que veu que la festa és una oportunitat social, cultural i econòmica i que, per tant, requereix d'estudi i de programa, no? I generar idees, i una espècie de think tank, no? També de la festa. I, bueno, generem això i, de fet, va prou bé, és prou gent la que participa d'això i va agarrant una certa notorietat i acceptació, no?, dins del món de la festa, especialment quan el moment en el que Compromís se fa parlamentari entre les institucions i també especialment de l'Ajuntament de València. Uh-huh. També podem dir-nos que en aquesta època, parlant de projectes que suposa que t'il·lusionarien, també eres, no?, director de projectes del Tirant lo Blanc. Uh-huh. És una entitat en la qual sempre m'he sentit molt, molt vinculat, perquè hem treballat sempre per la pau entre valencians, per la concòrdia, per construir en positiu. És una entitat que a més és molt ambiciosa, perquè fa poques coses, però les poques coses que fa les fa prou bé i me donen aquesta oportunitat. Havia treballat com a community manager en la campanya de Compromís prèviament, portant aquesta campanya que va ser un poc l'eclosió de les xarxes socials. La vitamina Compromís també, no? La vitamina Compromís també l'havia treballat. És una cosa que m'agrada molt, tant el tema de les xarxes socials com la creativitat de les campanyes, no? Explicar, construir missatges, o millor dit, construir canals o aprofitar canals per a fer arribar determinats missatges. I sí, me posé a treballar en el Tirant, que és la meva professió anterior a este moment d'interí, no?, que suposa ser regidor, i la veritat és que vaig estar molt, molt a gust. Hi ha vegades que ho trobo a faltar, eh? Vaig estar molt a gust fent coses pel valencianisme i pels valencians, encara que, clar, òbviament en un grau de compromís molt diferent del d'ara. I tornem a, podem dir, dimissions sobtades, no? Crec que fon en 2012 quan tu també deixes de ser el responsable de Compromís en el Consell Rector de la Junta Central Fallera. Sí, això arriba un moment en el que s'havia parlat d'alguna manera de fer una rotació en els diferents organismes autònoms, en tots ells se fa, i per tant cal prendre la decisió de fer-la també
en el de Juntas de las Falleras, ¿no? El organismo autónomo de Juntas de las Falleras, el Consell Rector, que es la part política de Juntas de las Falleras, és molt mínim, ¿no? La única funció que té és aprovar els pressupostos, perquè com qualsevol, quan estem parlant de diners públics, la llei exigeix que siguin els grups polítics, segons la seva representació, qui aproven aquests pressupostos, ¿no? Per tant, l'única missió del Consell Rector eren dues reunions anuals, ¿no? El treball estava més a la sectorial, estava més al carrer, als casals, que en aquest moment. Se planteja aquesta rotació, ¿vale? Amb un cert conflicte en el seu moment, perquè bueno, tenia que prendre la decisió i no era fàcil, perquè s'havia fet un bon treball i en aquest sentit bueno, pues se va prendre la decisió i se va produir una rotació. En aquest sentit va ser el meu company Carlos Galeana, que avui també és regidor, qui accedís. I passem al 2015, que és aquell any, no, que comencem en gener unes primàries on tu acabes sent el segon més votat, o fins i tot el primer, no, perquè l'elecció del candidat a l'alcaldia, que sí, finalment fon d'alcalde, fon Joan Ribó, va per una banda, i a la de lo que seria llista, el primer, que hauria d'haver sigut el segon, fores tu. Com ocorre això? Com te vas sentir? Conta'ns un poc això. Bueno, pues a mi m'agraden els sistemes de primàries perquè encara que crec que tenen defectes, ¿vale? I n'hi ha que estudiar a veure com solventar-los, però al final és la militància i la pròpia ciutadania, perquè eren unes primàries obertes, ¿no?, la que decidís per qui vol ser representat, ¿no? Ja que no n'hi ha, el sistema electoral no és un sistema de llistes tancades desbloquejades o llistes obertes, ¿no? Ja que la ciutadania no pot elegir quina és la llista que vol que es representen, combinem que puga decidir quina gent integra, quina gent conforma aquesta llista, ¿no? I em vaig presentar amb el lema Canviar fa convoy, ¿no?, que resumia un poc quina era la filosofia que li volia donar, i bueno, pues vaig ser més votat en aquesta llista, com dic, en aquesta votació. Com bé has dit, és una votació separada a la de la candidatura de l'alcalde, del candidat a l'alcaldia en aquell moment, Joan Ribó. I bueno, pues la veritat és que molt content i molt sorprès, no? Perquè, òbviament, fins i tot superar en votació a gent que estava fent un bon treball a l'Ajuntament de València, que ja eren regidors i que tenien ja pues, també més transcendència, no? Pues la veritat és que va ser molt, molt sorprenent, no? I el que passa és que, bueno, aquestes qüestions s'acaben aquest dia, aquesta competitivitat que de vegades imposen les primàries pues, s'acaba en el moment en el que formes part d'una llista i, òbviament, el que has de fer és fer equip. De fet, no només fores el primer d'aquesta elecció a lo que seria a partir del segon lloc, sinó que, si no recorde malament, més del 50% de la gent que anava a les primàries te va votar a tu en alguna posició. Sí, crec que no sé si era el 50,1 o el 49,5, no? Però per ahí estava. La veritat és que, bueno, pues, molta, ho vaig viure en aquella nit molt intensament, no? Recordo que no m'ho acabava de creure. Molta responsabilitat també, no? Saber que n'hi ha tanta gent confiant en tu i, bueno, pues ho agraïs perquè, òbviament, gràcies a ells avui estic així on estic. I bé, venen unes eleccions, com va dir Joan Ribó en la nit electoral, 3x3 fan igual a 9, i bé, qui guanya les eleccions és qui és capaç de formar un govern, no? I en aquell govern a tu te toca la regidoria de festes, encara que també s'especulava que podria haver sigut Galeana el titular. Com va ser aterrar a l'Ajuntament? Bueno, aterrar va ser terrorífic, que a més rima, no? Perquè això és una administració molt complexa, molt lenta, n'hi ha que saber com funciona cada cosa, i encara avui de vegades penses, hosti, che, com costa moure les coses, no? Així, per a comprar un pot de tomata no és com anar al mercat i comprar-lo, no? Així has de fer un expedient per cada cosa i tens uns plaços i les coses, per a fer algo que vols fer d'ací 6 mesos has de començar ja i possiblement ja estàs arribant tard, no? I entonces és un aprenentatge, la veritat, un aprenentatge continu que jo crec que no acaba mai i que has d'aprendre, no, a fer-ho. Òbviament, després d'un any pues, ja tens moltes més ferramentes, saps més mecanismes, saps quina tecla has de apretar per a cada cosa o intentes. Però bueno, la veritat és que va ser complicat, i més en aquesta administració pues, en la qual bueno, pues, és que estem parlant de 24 anys del govern
del Partit Popular, estem parlant d'un quart de segle, estem parlant de diverses generacions que han viscut no només amb una alcaldessa determinada, sinó amb una manera de governar que tots coneguem, no? I canviar el xip en algunes coses es costa molt, perquè ai, això s'ha fet aixina tota la vida, això sempre s'ha fet aixina, és que jo això mai no ho he fet, no? Pues és una cosa que a vegades passa en els propis funcionaris i per no dir fora, no? En la societat. I bueno, i el meu mantra en el sentit, la meva resposta és, bueno, i si ho podem fer millor? I si trobem una millor manera de fer-ho? I de vegades pues, te dones que sí, que una manera millor de fer-ho, i altres dius, no, bueno, pues se fa així perquè realment és l'única manera en la que se pot fer, no? Però jo crec que és un aprenentatge i bueno, això és com els treballs, no? Ai, és que nadie, no teníem experiència de govern, com a partit sí, no? Però la gent que conformem este govern. Però això és com el que se queixa de és que no me donen mai, me demanen sempre experiència per agarrar el treball, i si no me donen treball com vaig agarrar experiència, no? Jo crec que després d'un any i pico tenim ja aquesta experiència, sabem com funcionen les coses i sabem sobretot també què volem canviar. Al principi de l'entrevista has parlat un poc de les províncies, no? Com una espècie de bitxo que convertia la gent en anticatalanista, coses així rares. Com fon l'aterratge concret d'aquest nou equip a el que són les falles? Mira, complicat perquè n'hi ha un mantra, no? N'hi ha un marc mental en la gent que és que veníem a carregar-se les festes. I quan tu tens aquest marc mental en el cap, qualsevol cosa que facis la interpretes en aquest sentit, no? És com si tu penses que algú que tens davant és un assassí, pues, si va a donar-te la mà, tu penses que va a traure una pistola. I això pot ser molt surrealista, però en alguns casos ha passat. I si n'hi ha gent que està alimentant això a base de troles i mentires, no? I contínuament pues això, no? Fent gran la bola, la trola, i diguem que anem a carregar-se les falles, que no n'hi haurà frena, que no n'hi haurà mascletà, que no anem a tindre, que enguany no ficarem Belén, que no n'hi haurà Sant José en la cabalata de Reyes, que no tirarem caramels, i tantes xorrades que s'han dit, pues al final clar, n'hi ha gent que se les creu i patís. I a mi és una de les coses que més me preocupa, perquè empatixen el patiment d'alguna gent, per a les quals les festes són un gran valor, no? I efectivament, emocionalment, tenen un gran pes en les seues vides, i pensen que hem vingut així a carregar-se-les, no? És allò del si vinic i rigir-li festes, no? Que dic moltes vegades que arriba a ser ridícul conforme alguna gent ho repetís i contínuament. De fet, jo crec que després d'un any s'ha desactivat això, no? I s'ha vist que no s'han carregat les festes, no s'han carregat les festes, que en algunes coses fins i tot s'hem atrevit a innovar i a millorar, que hem vingut a fer millores, que s'ha fet que enguany el cartell de falles ha passat de guardar-se un calaix a estar present en tota València, en Madrid, en Barcelona, en les estacions de la Renfe de mitja Espanya, fent promoció, que per primera vegada Televisió Espanyola feia la crida o la mascletà del dia d'Àneu pel propi canal internacional també, no? Que les falles tornaven a Fitur, que l'exposició del Ninot passava d'una carpa al Museu de les Ciències, que el Museu Faller és ja oficialment un museu i que fem una reforma, que restaurem les roques, que aconseguim donar subvencions també per a cuidar la Setmana Santa, no? 70.000 euros ara per a restaurar els passos, que fem una festa de cap d'any, que aconseguim que Espot Jove torni a ser atractiu i que els principals dissenyadors de cartells vulguin participar en nosaltres, no? Que la fira, la gran fira de juliol, la fira de València, arriba a cada barri de València, sorprèn i desperta i emociona tota una ciutat. Quan fas totes aquestes coses que se fan col·lectivament, no dic, no és responsabilitat del regidor, sinó d'un equip molt ampli, pues jo crec que, clar, els que diuen que se van a carregar les festes ho tenen molt complicat, no? I això pues, genera més confiança i se torna en contra d'aquells que propugnaren aquestes troles. Podem dir, no, que en certa manera això que fins i tot s'ha arribat a fer, no diria burla, però sí paròdia de la pinya, el convoy i tantes, podem dir, paraules modernes, naixia per a precisament intentar contrarrestar este malestar o aquest estat d'opinió en contra del govern nou? Clar, és que l'oposició, que en aquesta ciutat existís, òbviament, i està més en la gent que en els polítics, perquè jo crec que els ciutadans encara no s'entenen molt bé de com funciona l'oposició i no es trauràs de dos o tres frases que diuen, no? Están muy descoordinados, son ustedes esclavos de la ideología radical del señor Ribó. I el cas del PP, que clar, el Partit Popular
el 90% dels seus regidors estan imputats per corrupció. L'únic que és portaveu és perquè és l'únic que no està imputat, que no han manejat fitxa per regenerar-se, que estan en tots els líos de corrupció que n'hi ha a València, que com dic, estan absolutament desmoralitzats políticament, no? Pues l'oposició està sobretot en la guerra de guerrilles, no? I han agarrat el tema emocional i festiu com a llança en molts casos per a fer oposició, perquè les emocions són manipulables, els sentiments són delicats i, com dic, pues possiblement fer una crítica als pressupostos no alça tantes passions com dir que no se van a repartir caramels en la cabalgata o que estem en contra de la Mare de Déu, no? Se va arribar a dir un cartell que va fer una associació privada utilitzant la imatge de la Mare de Déu, que el propi alcalde o jo mateix vam dir que, bueno, que no es pareixia massa apropiat, se va arribar a dir que l'havia fet l'Ajuntament, no? Quan facis la guerra de guerrilles, a més els temes tan emocionals per a tractar de desgastar a un govern, pues, bueno, pues estàs generant una situació delicada en alguns casos, però molt poc productiva i molt poc constructiva, no? per a la societat valenciana. I ara que ja tenim, podem dir, no, més d'un any de regidoria, quin és el balanç que fas i quina seria la teua desiderata d'ací a 2019? Bueno, pues el balanç que faig és molt positiu per allò fet. Hem fet moltes coses, no vaig a repetir-me i a incidir en tot allò que hem aconseguit fer. Tenim un gran repte, que és que les festes siguin una oportunitat i deixen de ser un problema, que siguin percebudes per tots com una oportunitat econòmica, de motor econòmic, social, per la cohesió que generen, i també cultural, no? per tot allò que manegen, perquè les festes són cultura i per tant requereixen un tracte d'excel·lència, no? Buscar-lo el millor i aprofitar-les, no? Moltes vegades he escoltat allò de: ai, si els catalans tinguin les falles, el sucre li traurien. I, bueno, pues no, les tenim els valencians i anem a aprofitar-ho, no? Anem a aprofitar-ho com una oportunitat. I això requereix, pues, aprofitar les oportunitats, el potencial que tenen, però també corregir els problemes que genera, no? I tractar de fer front. Per tant, el meu desideratum és, sí, que ens deixen treballar. Que ens deixen treballar perquè tenim projecte, tenim idees i tenim capacitat de diàleg per assentar-se a parlar i treure el màxim profit a la cultura festiva, que jo crec que és una de les oportunitats principals que tenim a València. Ho deia en alguna ocasió, no? Jo crec que uno quan va a Berlín va fer una visita al mur de Berlín, quan va a Amsterdam va a veure molins o les fàbriques de formatge, quan va al Regne Unit va a veure el Big Ben, i quan va a València ha d'anar a veure l'horta, l'albufera i les nostres festes, sense complexos, i no tenen tampoc complexos per això, no? Perquè és allò que ens fa únics, ens fa especials, ens fa singulars i per tant ens fa competitius. La gent no va vindre a València a veure una carrera de cotxes que pot anar a veure en Singapur o en Mònaco o on siga, no? I que a més és només una oportunitat per al negoci de quatre i per a altres coses, no? que encara s'hauran de jutjar, no? I sempre associades a la corrupció. Hem de fer de la nostra cultura festiva i en general de tot allò que ens fa especials una oportunitat, i l'hem de treballar en calma, no? I per tant qualsevol conflicte i qualsevol intent per desestabilitzar, de gent que vol desestabilitzar el govern, en realitat estan desestabilitzant les festes, volen anar en contra del govern però no se donen compte que estan anant en contra de les festes i estan anant en contra de València, i jo us demanem per tant responsabilitat, perquè jo crec que després d'un any la gent s'ha adonat que, fins i tot moltes vegades t'ho diuen, ja puc estar d'acord o no en la teva ideologia, el teu partit, tal, però esteu fent un bon treball. I jo crec que això és el millor balanç que se pot fer després d'un any de treball que ha sigut molt intens. Conjugar alta cultura i cultura popular era, pot ser, i que anara tot de la mà, era l'assignatura pendent del valencianisme? És que jo això de alta, baixa, mitjana no ho he acabat mai d'entendre, no? De fet, per això nosaltres no parlem, això no és la regidoria de festes i cultura popular, sinó és la regidoria de cultura festiva, perquè dins de la cultura festiva n'hi ha aquesta falsa divisió de alta, baixa, mitjana, se pot trobar també, no? N'hi ha llibres que són una autèntica obra d'art, n'hi ha un concurs de teatre faller en el qual estan des dels sainets fins a les obres més contemporànies, està la indumentària, està la música, en totes les seues vessants, i en tot cas la cultura ha d'arribar a la societat i cada cosa té el seu públic i té els seus gustos, però jo crec que al final estem parlant de cultura
en aquest cas una cultura festiva que per als valencians és molt singular i molt particular i molt rica i extensa. Molt bé, Pere, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida i en aquestes reflexions tanquem la nostra entrevista. Moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.